Vaja, només faltava això, ara. Vols dir que... Què? Déu meu. Tots aquests anys per completar la nostra felicitat no he parat de demanar a Déu que ens enviés un fill. Passa'm aquest drap, sisplau. Procura no cansar-te, Jonathan. Recorda el que va dir el doctor Fry. Tens el cor delicat. El primer que hem de fer quan arribem a casa és mirar de saber on és la família d'aquest nen. No té ningú, almenys per aquí a prop. Estàs pensant el que penso que estàs pensant? Podríem dir que és fill de la meva cosina de Dakota i que s'ha quedat orfe. Ah, Marta. Jonathan és tan petitó. Marta, saps perfectament com l'hem trobat. Marta Clark Kent, escoltes el que t'estic dient? Jonathan! Això ha d'estar a punt pel partit de demà, d'acord? Sí, senyor. Au, va, de pressa, de pressa! Venim vosaltres? Sí, puja. L'Anna, no et preocupis per això. M'ho enduc i t'ho porto demà. Gràcies, Clark. De res. Escolta, anem una colla a casa la Mary Ellen. Escoltar música. Et fa gràcia venir? Sí, pot ser molt divertit. En Ken no pot venir. Té molta feina per fer. Què dius? Però si acabo de recollir tots els... I això què? Oh. Oh, Brad. Ei, l'Anna, que vens o què? Au, va, l'Anna. Què esperes? Va, anem. Adéu, Clark. Adéu. I continua netejant.